Buen día. La segunda de las obras de misericordia espiritual es una que se ha de tener muy en cuenta porque no es fácil. Es corregir al que va errat, al que está equivocado. En primer lugar, se ha de tener en cuenta varias cosas. Una, que no som ningú per judicar des de fora, que sempre hem de donar un vot de confiança. Però si som amics de veritat, l'amic no fa allò de parlar malament de l'amic des de fora i no dir-li a ell la veritat. Un amic veritable és aquell que està sempre ajudant l'amic. I una manera d'ajudar és allò que a vegades per la nostra situació no veiem. Hi ha dos aspectes que són molt difícils que la persona es vegi directament perquè ens deixem enganyar. Una és tot l'afectiu, que potser des de fora es veu millor que t'estan enganyant o que estàs una mica malament en aquesta situació. I la segona és, quan tenim alguna addicció o hem tingut alguna addicció, és dificilíssim des del primer moment veure que està errant. L'altre des de fora ho veu. Però corregir el que va errat, el que està equivocat, s'ha de tenir en compte unes quantes coses. La primera, que sigui oportú, el teu moment i el seu moment. El teu moment, perquè no et deixis portar per alguna cosa que et molesta, que et fa ràbia del teu amic, i aleshores li diràs d'alguna manera malament, perquè tu estàs afectat. I també el moment de l'altre. Hi ha algunes situacions que no és el moment adequat, no ho rebrà bé. Espera't que en un moment en què puguis parlar serenament i que ell ho entendrà millor que un altre, que no és el moment adequat. I en segon lloc, que s'ha de fer des de la veritat, no des de l'enfrontament. Mai farà bé una correcció que vingui de la teva situació personal, que et molesta que faci això, que a tu no t'agrada. El mateix en l'educació dels pares als fills. Quantes vegades la manera de renyar un nen depèn de la situació personal dels pares. Recordo una família que jo ajudava una mica, molt desestructurada, i que era impossible que els nens estiguessin rebent una educació d'aquella manera d'actuar. Si la família estava bé, si la parella estava contenta, aleshores deixava fer el que els donés la gana. Però el dia que estàvem malament hi havia una regañina, els nens no podien atreure-se què és el que està bé i què és el que està malament. L'única cosa que deien era, avui la meva mare està molt enfadada, tindré que tenir cuidado per no fer-la enfadar més. No depèn de la situació personal el que tu hagis de dir a l'altre, sinó de la veritat. Aquella veritat que tu veus o que almenys intueixes i pots parlar amb l'amic. Corregir el que va errat és una obra de misericòrdia molt important, però molt difícil de fer. Abans de fer-ho, demana una mica d'ajuda a l'Esperit Sant, si ets creient, i si no, pensa-t'ho bé abans de fer-ho. Gràcies.